Què tal, com estan? Benvinguts al Notícies. Mentre arreu pugen els indicadors de la Covid i l'increment de contagis cada cop és més evident a Catalunya, a Reus les dades diuen el contrari. S'han registrat menys contagis aquesta darrera setmana que no pas fa 15 dies. Ara bé, del que no s'escapa a la capital del Baix Camp és de l'increment d'ingressats als hospitals. Ja en són més de 1.000 a Catalunya, una vintena dels quals a Reus. Alguns centres ja comencen a desprogramar intervencions no urgents davant l'augment altre cop de la Covid i els CAPs també veuen com el dia a dia s'intensifica. Salut ja ha dit que deixarà de fer PCRs als contactes estrets i passarà directament als tests d'antígens que permeten detectar més ràpidament els positius. És dilluns 13 de desembre del 2021 i mentre les dades de la pandèmia tornen a ser preocupants a tot Catalunya, alguns sectors ja comencen a veure les orelles del llop. És el cas, una vegada més, de la restauració. Diversos restaurants asseguren que ja han començat a rebre trucades de cancel·lació dels tradicionals sopars d'empresa. Ara bé, uns col·lectius, com és el cas de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de la demarcació de Tarragona, asseguren que els restaurants són a hores d'ara un dels espais més segurs gràcies al passaport Covid i animen, en contra de les recomanacions de salut, a continuar amb els àpats nadalencs. A tot això, avui ja han començat a arribar les primeres dosis per vacunar els infants d'entre 5 i 11 anys, un col·lectiu que actualment, i com és obvi, compta amb més incidència de casos perquè no estan vacunats encara. Els subministraments de la vacuna començaran a partir d'aquest dimecres 15 de desembre. I tot plegat arriba abans que el pròxim 27 de desembre arrenqui l'anomenat Nadal Mundial Esportiu a Reus, una programació esportiva i lúdica que, segons l'Ajuntament, encara està pendent de com evolucioni la pandèmia, però que, de moment, vindrà a substituir el tradicional parc de Nadal. Avui no tenim esports, perquè un cop enllestim l'informatiu veurem tota la informació esportiva del cap de setmana al Cercle Central, però a la recta final de l'edició d'aquest informatiu anirem fins a la Sala Santa Llúcia, que aquest dissabte s'ha convertit un cop més en l'escenari del conte de Nadal de Dickens, el dirigit per Francesc Serro Ferran. Allò que els dèiem, els contagis a Catalunya es dupliquen en només dues setmanes. D'11.000 positius registrats ara fa 15 dies, passem a pràcticament 19.000 aquesta darrera setmana. Són dades que s'expliquen després d'haver reobert activitats i retornar també de mica en mica a una certa normalitat, també amb la nova variant Omicron. Ara bé, a Reus la situació és a la inversa. Aquests darrers dies han caigut el nombre de contagis, segons el portal Dades Covid, tot i que continuen també incrementant els ingressos hospitalaris. Una situació que també es viu al Baix Camp, i això que les dades de la comarca incorporen Cambrils, que ara mateix és on més desbocat està el virus. Pràcticament els mateixos contagis a Cambrils que a Reus durant la darrera setmana, tenint en compte, això sí, la diferència de població. Ara bé, també l'índex de rebrot i l'RT baixen a Cambrils respecte a la setmana passada, un fet que també es repeteix a Reus, on la transmissió del virus està per sota de l'1. És a dir, el nombre de positius hauria de continuar caient al llarg dels pròxims dies. De moment, el ritme de vacunació continua a l'alça, però l'increment de la Covid obliga la Generalitat a prioritzar la tercera dosi en els majors de 60 anys. De fet, aquest dimecres també ha de començar la vacunació, com dèiem, per als nens i nenes d'entre 5 i 11 anys. Des d'aquest migdia es pot demanar cita prèvia. Recordem que sense cita prèvia no es podran vacunar als centres massius de vacunació. En el nostre cas, presumiblement serà l'Anella Mediterrània a Tarragona, tot i que Salut explicarà com funcionarà aquest procés a casa nostra dimecres mateix. Avui s'han rebut més de 234.000 dosis infantils de la vacuna. La secretària de Salut Pública, Carmen Cabezas, ha recordat que la recomanació de vacunar els nens de 5 a 11 anys no només respon a criteris epidemiològics, sinó que també els proporciona una protecció individual. El risc de que pugui tenir complicacions està allí. És molt menys freqüent que en etapes adultes, però existeix aquests ingressos i aquestes hospitalitzacions en UCI se podrien evitar en un percentatge molt alt en la vacuna. La vacuna té una efectivitat d'un 90,7% per benefici per a aquests nens i nenes. Davant l'augment exponencial de contagis i el seu impacte als centres d'atenció primària, Salut efectuarà les proves diagnòstiques a espais annexes o separats dels circuits habituals i es prioritzaran els tests d'antígens davant les PCRs. Se simplificarà l'entrevista als contactes estrets i només es faran dues trucades de seguiment a les persones en quarantena. La directora del Servei Català de la Salut, Gemma Craivinkel, ha explicat que la pressió sobre la primària és preocupant i que també els hospitals s'han començat a ajornar intervencions no
urgents. En aquests moments, aquelles intervencions quirúrgiques no urgents o que no formen part de la prioritat 1 en quant a que siguin neoplàcies, etc, s'estan desprogramant, que si no, la disponibilitat que hi ha de llits, tant de convencionals com de llits de crítics, tenen un límit. Salut ha anunciat que han augmentat a 9 els casos detectats de la variant Òmicron a Catalunya. De moment, però, es tracta de persones que han viatjat a Sud-àfrica i de 2 contactes estrets d'aquests positius. Doncs precisament amb aquest increment de casos, la Generalitat el que vol és posar damunt de la taula la necessitat de vacunar-se amb la tercera dosi als majors de 60 anys, tota aquella població que no estigui vacunada, evidentment, que també ho faci. I a partir de dimecres, els joves d'entre 5 i 11 anys, de fet, els xiquets i xiquetes d'entre 5 i 11 anys. I justament al voltant d'aquesta vacuna entre els infants gira l'enquesta de la setmana, Canal Reus. A través de la pàgina web i també les xarxes socials els preguntem si vacunaran o no els seus fills de la Covid-19. Els resultats, com sempre, els podran veure divendres al Notícies Migdia. Doncs bé, l'increment de la Covid i les recomanacions de salut de no fer dinars o sopars d'empresa per Nadal han reduït les reserves als restaurants i han provocat també nombroses cancel·lacions. La reducció d'aquests tradicionals àpats d'empresa varia segons els restaurants, però podria arribar al 50% o més, segons asseguren professionals del sector de la restauració. Un nou cop econòmic a un dels sectors que més ha patit aquesta pandèmia. A les portes de Nadal, els sopars d'empresa acostumen a ser un bon impuls pel sector de la restauració, però la pandèmia ho ha tornat a frenar. I és que els empresaris de l'hostaleria afirmen que amb la pujada de casos de Covid i les recomanacions de salut de no fer menjars d'empresa, s'han reduït les reserves i també s'estan produint anul·lacions. Y este año empezamos reservando, pero hace ya más de 15 días que se paró. Se paró, empezaron las noticias que iba subiendo el tema del contagio, iba subiendo, y se ha parado. Y entonces ahora lo que estamos haciendo es anular. Pero hablamos del tema de empresas, o sea, lo que son familias, comidas de Navidad, San Esteban, esto realmente se ha anulado muy poquita cosa. De la capacidad que nosotros teníamos siempre, pues nos podemos quedar a un 20% de lo que hacíamos cada año en empresas. Le hemos notado que ayer mismo por la noche, 3 meses me la han anulado, sí, no han venido, sí. Que tienen un poco de respeto, un poco de miedo. Y se puede coger en todos los sitios, yo creo, esto. Pero solo porque tenemos respeto solo por la hostelería. Porque en la calle, o en un teatro, o en una fiesta privada, hay siempre gente. Pero la culpa la damos siempre a la hostelería. Oye, como oye, no lo sé, porque... Els responsables dels restaurants també han notat que les reserves per menjars d'empresa són per a grups més petits, de menys persones. El que sí que s'està mantenint, afirmen, són les taules de famílies o colles d'amics. Així doncs, en unes dates en què els restaurants esperaven recuperar-se una mica econòmicament, no estan treballant tan fort com s'esperaven, i això deixa encara més tocat un sector que ha patit molt a causa de la pandèmia. Doncs bé, malgrat tot, el president de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria a la demarcació de Tarragona, Francesc Pintado, diu que de moment les recomanacions de salut sobre els sopars d'empresa no estan afectant encara les previsions de la temporada de Nadal. I per aquest motiu anima tothom a retrobar-se amb companys, amics i familiars als restaurants del territori i ajudar així a un sector perjudicat per la pandèmia i que actualment dona garanties de seguretat gràcies al passaport Covid. Certament hi ha hagut alguna anul·lació, però hem d'entendre que també no és quelcom que sigui a gran volum i que s'estigui imposant, sinó que són puntuals i residuals. Les reserves van a bon ritme, hi ha alegria, hi ha ganes de trobar-nos de nou compartint taula amb els companys de feina. La realitat és que el sector segur i regula i que és un sector que ha patit molt, que se l'ha ajudat molt poc i, per tant, des d'aquí animar a tothom a fer aquestes trobades. Doncs bé, obrim plana municipal, però sense mirar de reull encara la pandèmia, perquè tal com va avançar Canal Reus enguany, la situació de la Covid no permet encara tirar endavant esdeveniments com, per exemple, el Parc de Nadal. I d'aquí que l'Ajuntament hagi dissenyat una operativa d'activitats esportives per poder garantir el lleure dels més petits durant les vacances de Nadal. Durant 7 dies s'han programat més d'una 20ena d'activitats per a infants, joves i també les seves famílies en diferents equipaments esportius a la ciutat.
Aquestes vacances de Nadal, Reus comptarà amb una oferta lúdica i esportiva variada en diferents punts de la ciutat. Després de comprovar la inviabilitat del Parc de Nadal amb la situació pandèmica actual, la Regidoria d'Esports i Reus Esport i Lleure presenten el Nadal multiesportiu. Més d'una vintena d'activitats dirigides al públic d'entre 4 i 16 anys i les seves famílies ompliran de jocs, desafiaments i esports els diferents equipaments esportius i espais municipals. Aquest Nadal multiesportiu té la intenció d'ampliar l'oferta esportiva a la ciutat durant aquestes dates i a falta de concretar els aforaments i altres condicionants, la proposta d'activitats serà variada. Farem des d'un cajut balls i ritmes, tenis taula, karate, esports col·lectius com el futbol sala, el vòlei, i també el que volem és que les famílies tinguin el seu espai amb un joc de pistes o d'orientació. Aquestes activitats es duran a terme els dies 27, 28, 29, 30 i 31 de desembre i el 3 i 4 de gener en horari de matí per no interferir amb la resta de programació nadalenca a la ciutat. Doncs bé, una programació nadalenca a la ciutat que passa pels carrers i places del centre de moment i des de fa dies petits però també grans estan gaudint del retorn de la pista de gel a la ciutat de Reus. Després d'un Nadal 2020 molt limitat per la Covid-19, enguany ha tornat l'enyorada pista de gel a la plaça de la Llibertat. Com ja és habitual, molts infants, joves i adults de Reus i dels afores aprofiten aquests dies per endinsar-se en el món del gel amb familiars i amics. En tenia moltes ganes de patinar i ens havia promès que com avui era la festa, teníem vacances i podríem patinar sobre gel. Molt xula, la veritat és que ja és el segon any que repetim, els agrada molt i bueno, doncs aniríem cada any. La veritat és que fan coses xules aquí a Reus i s'ha d'aprofitar aquest temps de Nadal. El que més m'ha agradat és patinar sola, és patinar sola per la pista de gel, sense el pingüí. L'aforament màxim aquest cop es troba al voltant de les 50 persones. Els patinadors entren a la pista amb un penjoll que, quan s'il·lumina de color vermell, indica la fi dels 30 minuts permesos amb un preu de 7 euros, patins inclosos. Tot i que la màxima afluència de patinadors es concentra entre les 6 i les 8 de la tarda, aquells que prefereixen estones de més tranquil·litat s'apropen a la pista en els matins de cap de setmana. Sí, he vingut al matí perquè he vingut amb el meu cosí, no hi ha gent, pots patinar millor. El que passa és que a la tarda hi ha més gent i està tot ple. Durant el pont de la Puríssima van formar-se llargues cues. Ara la situació s'ha normalitzat i s'espera que de cara a les vacances de Nadal el volum de visitants es reguli i sigui una bona temporada per la pista de gel de la plaça Llibertat. I ara, a partir d'ara, les vacances de Nadal, al ser tan llargues i tants dies, també preveiem que aquest flux de gent estigui més repartit entre diferents dies. La pista romandrà en actiu fins al 9 de gener. El seu horari és de dilluns a divendres de 5 a 9 del vespre i dissabtes, diumenges i festius de 10 a 2 quarts de 3 i de 4 a 9. A més, els dies 24 i 31 de desembre la pista tancarà una hora abans, a les 8, i els dies 25 i 26 de desembre i 6 de gener es podrà patinar de 10 a 2 quarts de 2 i de 5 a 9. Un petit apunt de la plana del fet divers just abans de la publicitat. Troben el cos sense vida d'una dona en una platja a Cambrils. La troballa s'ha produït poc després de 2:15 del matí d'aquest dilluns a la zona de la platja del Cabet. El cos es trobava surant molt a prop de la sorra i a hores d'ara encara no se sap què és el que ha passat. És una dona, es tracta d'una dona veïna de Cambrils, de 64 anys. La Guàrdia Civil manté una investigació oberta, tot i que no s'apreciaven signes de violència. I fem ara una petita pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb la cultura i el temps. Fins ara. Hem parlat de la Covid, hem parlat també del Nadal a la ciutat de Reus i l'esperit nadalenc ha envaït també aquest dissabte a la sala Santa Llúcia de la ciutat de Reus. I és que un any més, i ja en van tres, per aquestes dates s'hi representa un conte de Nadal de Charles Dickens. Es tracta de l'adaptació del dramaturg Francesc Serro Ferran, protagonitzada per l'actor Jordi Francesc. La història del senyor Scrooge, al costat de personatges com Bob Cratchit o els fantasmes, encarna els valors típics nadalencs, on el protagonista, un home de negocis solitari i sense compassió, canvia radicalment després de la visita de l'espectre del seu soci i de tres esperits de Nadal.
Aquest clàssic universal, interpretat per Jordi Francesc i dirigit per Francesc Cerro Ferran, s'ha pogut veure per tercer any consecutiu a la Sala Santa Llúcia de Reus. La il·lusió és com el primer dia, o potser diria que superior. Ens fa molta gràcia, ens hem pres amb molta il·lusió, la veritat, perquè hi ha gent que ja l'ha vist alguna vegada i estic segur que alguns repetiran. No serà exactament el mateix, que amb el suport audiovisual serà diferent, és a dir, que sí que notaran algun canvi respecte als altres anys. I és d'aquells espectacles que, paradoxalment, com més el vas fent, més ganes en tens, i cada any tens més il·lusió, i a més, cada any s'hi sumen circumstàncies diferents. Doncs, l'any passat va ser el tema de la Covid, altres anys hi ha hagut, doncs, jo què sé, pèrdues de persones que coneixes... Sempre hi ha una causa per la qual agafar aquest espectacle i fer-lo amb més il·lusió que mai, per celebrar la vida. Una obra que transmet esperança i que ens parla de les segones oportunitats, ja que sigui quina sigui la situació que es visqui, sempre hi ha una escletxa de llum al final del túnel. Avui és dilluns i, per tant, toca veure què ens espera el Cercle Central, que, com sempre, ens porta l'Edu Pino. Edu, quin menú tenim per avui? Bé, doncs avui al Cercle Central parlarem de la victòria del Reus Deportiu contra el Girona per 6-2. Ho analitzarem tot plegat amb el Ricard Notario i amb el Joel Gomis. I, a més, també parlarem de l'exposició El Reus de les 6 copes, de la mà del Xavi Guix i del Joan Navais. Tot això i més a partir de 8:45 del vespre al Cercle Central. Repsol t'ofereix el temps. Acabarem, com sempre, amb la previsió meteorològica. Aquest dilluns d'inici de temporada, de setmana, l'hem viscut amb un temps tranquil i un sol pràcticament radiant durant tot el dia. Temperatures lleugerament més baixes que no pas ahir diumenge, tenint en compte també que el d'ahir va ser un dia pràcticament primaveral, sobretot al migdia. En vista demà, continuarem amb aquests núvols prims, sobretot els d'aquest vespre, bona part del Camp de Tarragona, que no espatllaran el domini del bon temps. Hem deixat el vent enrere i això també es nota amb les temperatures que demà es tornaran a enfilar fins per sobre dels 15 graus al migdia. També és cert que a l'interior i de matinada aquests mateixos termòmetres es desplomaran fins a ratllar els 0 graus. Durant tota la setmana s'espera un ambient similar al d'aquest dilluns, amb bon temps, sol, el cel, també amb núvols prims i temperatures que rondaran de màxim aquests 15 graus i que de mínim en alguns punts es poden acostar al 0. Veurem com acaba d'evolucionar aquesta setmana. Arribem així al punt final d'aquest informatiu. Nosaltres ho deixem aquí, però l'actualitat torna a Canal Reus demà a les 2 del migdia. Fins aleshores, a més dels principals arguments informatius del dia, també poden consultar totes les notícies al web canalreustv.cat. Avui ens acomiadem amb la música de Maria Arnal i de Marcel Bagés, que divendres van tancar el Festival Accents al Teatre Fortuny de Reus, que acabem de passar un molt bon dilluns. Querías la luz.